Avui parlarem de música i ho farem amb un luthier, una persona que fabrica, repara i restaura instruments. Ell és compositor, trompetista, professor de música i forma part de diverses bandes musicals. Avui parlem amb Néstor Munt. Néstor, què tal, com estem? Bé. Benvingut a Canal Terrassa. Escolta, ara dèiem que ets luthier, trompetista, professor de música. Ens hem deixat potser de dir filòsof, però, home, perquè filòsof. Oficialment no ho ets, però a mesura que vagi passant l'entrevista ja aniràs, imagino que aniràs traient la teva vena filosofal. Escolta'm, Néstor, luthier, aviam, és un ofici... Hi ha molt poca gent que s'hi dediqui, una mica d'on et ve tota aquesta curiositat? El fet de ser músic va portar que s'espatllessin els instruments i va portar que l'afició de reparar em sorgís automàticament. Jo sóc fill de metal·lúrgic, llavors tampoc era difícil, i havia fet coses amb metall, i llavors la metal·lúrgia i la loteria va molt junta. Però vull dir que la música, com et porta per molts paràmetres molt variats, doncs va ser un altre detonant. Que s'espatlla una cosa, que a un alumne se li espatlla una cosa, doncs intentes arreglar-li o fer després algun invent o algunes coses. I tot és arreglable? És a dir, tendim a que quan se'ns espatlla una cosa el més fàcil és comprar-ne un de nou, perquè a vegades és més cara la reparació o... Això és el que ens han ensenyat. Tot s'arregla. Tot s'arregla? Sí, tot s'arregla, i quan és, diríem, molt greu, molt greu, molt greu, doncs es fabrica la peça que fa falta per arreglar-ho. Però a vegades sí que potser és més car fabricar la peça que cal. Sí, però el que sigui car o barat en aquest moment no té cap importància. Si és una cosa que és bona, això és l'obsolescència programada aquesta que fan, no? Que un fluorescent duri 100 hores. O 40 hores, no? Que han de durar 10 anys. O... Vinga, llenci un altre, no. Escolta, què regles? Quin tipus d'instrument? Metall, bàsicament, metall. Trompetes, trombons, tubes i una miqueta de fusta, també. Algun saxo, però bàsicament metall. Per això ens vam conèixer. Exacte. Com és el procés d'arreglar un instrument? Normalment falta una peça? No, normalment passa el que li va passar al teu fill. S'encalla una cosa que no surt i llavors s'ha de treure amb una eina especial. O cau. Normalment cau. Els instruments tenen cops, no? I no cau. La gravetat també la tenen. Clar. La força de la gravetat Newton ens... Quan cau, pues, es queda abonyegat o encasquillat, etcètera, etcètera, etcètera. I, per exemple, m'imagino que el més típic deu ser això, que s'abonyegui un instrument. Com el procés de... Com ho fas? El bony. Pues el bony s'ha de treure amb eines especials, amb boles, amb... soldant una petita cosa i estirant cap on fora. En fi, depèn, depèn. Hi ha moltes maneres de treure... De luthiers n'hi ha pocs, no sé quants... Home, no sé alguns quants. Pocs, sí, n'hi ha pocs. Hi ha prou feina? Et va donant feina? O és això? Mira, que es va tendint també això de substituir un instrument per un altre? No, la precarietat que tenim els músics avui en dia fa que t'hagis d'espavilar i això vas a parar a llocs que no hi van altres persones. Realment no n'hi ha masses de luthiers i és una cosa maca i una cosa que complementa de la vida musical, no? De música n'hi ha dos tipus. Bueno, la música sagrada i la música de ball. Llavors, quan música està... sagrada i música de ball. Sí. I la sagrada no es pot ballar? La sagrada és la que està amb les cerimònies. La sagrada és la que està a l'Àfrica quan pues es va casar, quan hi ha una circuncisió, quan hi ha un casament, o quan hi ha una mort, i la de ball és l'altra, que també a vegades és sagrada, no? Perquè hi ha balls sagrats. Però vull dir, bàsicament per nosaltres, els occidentals, fem aquests dos tipus. I les dues són molt respectables, espectacles i maques. I tu de quin ets? De quina, de les dues. Quina t'agrada més, per això? Les dues. A mi m'agrada tocar de tot. És potser un defecte que tinc. M'agrada tocar tota mena de música. A més, igual tocar Bach, que tocar un pas doble, que tocar una tarantela, o música balcànica, o una boleria.
tot i que en sé menys de flamenco, però també ho he provat. Escolta, comentàvem aquest ofici, aquesta feina de lutier, dius que a vegades s'ha de reparar les peces o s'ha de fabricar una de nova. La fabriques tu mateix o s'ha de fer fora? Sí, s'ha arribat a vegades a tenir que... Dic s'ha arribat perquè t'has de fabricar tu també, o t'has de donar les solucions. Has tingut que espavilar-te i tenir un torn, per exemple, o una màquina de foradar, una fresa, per poder fer una peça que et pugui servir per reparar. És com un cotxe antic. Un cotxe clàssic a vegades no té recanvis, llavors te l'has de fabricar. Anem una mica a la teva vessant de compositor, perquè tu, a banda de fer de lutier i també de tocar, i de músic, sí, també fas de compositor. Anem a sentir ara, sentirem ara una de les melodies que has composat, i després també ens expliques una mica aquest tema que sonarà ara. És un tema que es diu Dalí, que va fer part, o fa part, de la banda sonora d'un documental que es diu Gala. És això que sentim, eh? Aquest no. Aquest també és una peça meva, però aquesta és una cosa que es diu Cade, que és un disco amb duo. El que sentirem després és el de la banda sonora. Val, ara estem sentint aquest, eh? Sí, aquest és un disco amb duo, fet amb un amic, l'Enric Cervera. Té, posem-lo aquí, que el veurem. Té, Tom, que el posarem aquí. És un disco, diríem, més experimental. Nodo, eh? Li dius Nodo, eh? Li poses. Ens farem mal, aquí. Li dius Nodo, eh? Per què li dius Nodo? A la música hi ha una cosa que són els punts nodals que determinen específicament la composició dels harmònics naturals, i com que Nodo també tenia les referències al noticiari que veiem quan el Franco tot va fer pila. Escolta'm, el procés d'aquest de composar, com ve la inspiració? Mira, la inspiració ve treballant. Et fan un encàrrec, i en aquest cas va ser la meva germana que em va encarregar de fer la música d'aquest documental, que era un llarg, era una hora i vint, i és qüestió d'articular com fèiem. En aquest cas vam dir que cada personatge tindrà un instrument, un violí, un piano, un acordió, una trompeta. Llavors, a partir d'aquí, depèn de l'escena, depèn del que passava allà, doncs vas intentant subratllar. Els músics ens passem la vida subratllant coses. Un casament, un bateig, una pel·lícula, un acte polític. Llavors t'has de treballar amb la intuïció, que és el regal que et dona la vida. Tu tens intuïció. Després tens la ment racional, que és un servidor. I aquest és el que ens matxaca tota la vida. Però quan reps un encàrrec de composar una música, què fas? Tot el dia donant-hi voltes amb el... Miro la imatge, si és una imatge, parlo amb el director, què vol, que no apareixi aquella típica frase, sobretot que no molesti, no? El que deia aquell, toquen però no molesten. Doncs mirar on es pot agafar, diríem, el so, per realçar allò, o per si és dramàtic, o si és descriptiu, o si és terrible, o si és d'amor, o si és d'una lluita, en fi. És una cosa complicada, no és fàcil. Però llavors, mentre estàs composant, deus estar uns dies que pràcticament tens al cap només això, no? Bueno, t'has d'estar davant del piano hores, proves una cosa, treus un leitmotiv, bàsicament. Una cosa maca és treure un leitmotiv, una cosa, una melodieta petita, no? I llavors la pots anar estirant o escurçant, canviant rítmicament. Tampoc soc un compositor, diríem, escolàstic, jo, eh? Jo soc bastant autodidacta. Escolta'm, has composat moltes coses. Abans parlaves de la teva germana, que és la Sílvia Munt, l'actriu. També has composat la música de la banda sonora d'una pel·lícula en Sortella, no? Que és Gala. Gala, sí, que és un documental. Llarg, bueno, és un documental, però és una hora i pico. El fet de composar per una cosa que ja és més perpètua, és a dir, que una banda sonora d'un documental és una cosa que ja dura més. El fet que et facin aquest encàrrec, que és una responsabilitat alta... Pues risc, sense risc no hi ha vida, t'arrisques, t'han confiat en tu, doncs... I la por aquella que no agradi, hi és? Bueno, però també hi ha converses, no? Mira, he fet això. No, no, no que no agradi
al client, entre, per entendre, no, sinó que no agradi al públic. Si no agrada al públic, pues que acabin de canal. Clar. Sí, sí, molt ben dit. Sí, perquè si li agrada a l'equip de la producció o si li agrada la director o la directora i hi ha una miqueta de simbiosi com hi va haver, pues, després l'altre... Tu has gravat, has fet música d'estudis, has gravat música d'estudis, sí. Has col·laborat amb molta gent, de noms que n'he llegit a la teva web, però Tete Montoliu, el Nicolà Divari, el Moncho, el Rafael, el Lola Flores, l'Emi d'Aragón i tants d'altres. Aquesta plateria, aquesta plateria, després en parlem, de l'orquestra plateria. El fet de treballar amb tota aquesta gent, alguna anècdota que vulguis explicar? Mil, no? Anècdota bona o dolenta? Mira, una de cada, si vols. No, anècdotes, mira, en tinc una molt divertida que l'altre dia la va explicar als companys de la plateria. Estaven tocant a la plaça Catalunya i era un dia de la nit, de les festes de la Mercè, i de cop i volta va aparèixer una clau anglesa cap a l'escenari. Que venia del públic? Venia del públic, una clau anglesa grossa, eh? I no ens va passar res, però bueno, és un avís, no? Diu, hi ha algú que no li agrada això. I no es va saber qui era? Ni... No. Va ser, com diríem, un xoc important, no? Vull dir, ho vam passar, no ens va fer mal i vam continuar, vull dir, algun torrat, no? Però això era com a plateria, eh? Això va ser el passat de l'any de Barcelona. Però no, però jo dic, treballar amb tota aquesta gent, alguna... Amb els cantants són molt complicats. Moltes manies, no? M'imagino. Bueno, són egos d'egos. Clar. Llavors, s'ha d'estar pendent de lo que els hi passa, de si se senten, de si s'han aixecat amb bona veu. I algun d'aquests personatges que et sobtés, que en tinguessis un bon record? Que em sobtés. És a dir, és això que dius una mica, tots són una mica bueno, distants. Jo vaig tenir de bones i de dolentes, no sé, sobtés. No, una persona que era molt agradable acompanyar era el Moncho, que era un senyor molt planer, que cantava molt bé, sempre ho cantava tot de pe a pa molt bé i un bon company. Clar, és que hi ha el José Guardiola, que era un altre tio que havia sigut músic, llavors era també fàcil i planer. Parlaves ara de l'Orquestra Plateria, vas estar 3 anys, em sembla. 4. 4 anys, del 77 al 80. El 80, sí. Que eren gairebé els seus orígens, no sé si és del 74 o 75. Sí, la bateria és del 74. Llavors ho vas deixar? Ho vaig deixar i després vaig començar a treballar a Barcelona amb sales de festa. Tal com ha anat l'Orquestra Plateria, amb l'èxit que ha acabat tenint al llarg dels anys, et sap greu haver-ho deixat en el seu moment? No, perquè són coses de... de la vida, que passen coses, i tenen en compte que era una orquestra que hi havia entre 14 i 17 persones, no? Llavors la convivència és complicada, llavors, bueno, són coses que passen. Queda el record i queden amics, no? Queden persones que te les aprecies, perquè has tingut vivències molt fortes, no? I et quedes amb el que has après o has fet. Bon record, per això, d'aquella època? Sí. A la part positiva sempre apareix amb les qüestions artístiques perquè si no reinicies el segle. No? En aquesta etapa a l'Orquestra Plateria vas també col·laborar amb els Comediants, em sembla, vau fer una gira... Això va ser abans. Va ser abans. Jo vaig anar amb els Comediants amb un espectacle que es deia Nom Plus Plis i després me vaig anar amb una obra de teatre que es deia El Retal al Flautista, el Jordi Teixidor. I com és treballar amb els Comediants? Caòtic. Divertit, caòtic. Era divertit, caòtic. Tots érem caòtics, no? Però divertit. No era qüestió de... una qüestió energètica. Estem parlant de l'any 72. Més divertit que una altra cosa, no? Escolta, anem a sentir, si vols, una altra les peces que has composat, en aquest cas, perquè tu dèiem al principi que també has format part o formes part de diversos grups, imagino que en funció del... Bueno, l'Ajuntament em va encarregar fer una orquestra de grossa, de 10 músics, per fer músiques de tot el món, això va ser fa 20 anys, l'any 97, i vaig fer aquesta orquestra, el Vandàlix, que toquem música de tot arreu, bàsicament música que ens agrada, no? I, si vols, mentrestant sentim... Sí, aquesta que ja és una peça que la va arreglar un altre company i és la peça que es diu Dalí,
que és una peça que s'havia escrit ja per la pel·lícula. Aquí es va fer un arranjament pels 10 músics. I amb aquesta banda encara esteu? Sí, aquesta banda encara funciona. És difícil, perquè és una banda grossa, de 9 o 10 músics, però encara funciona. En aquest cas, la música és una mica diferent de l'anterior, no? Home, clar, no té res a veure. Són 10 instruments, allà érem 2 persones, aquí són 10 instruments. I a tu t'agrada més treballar amb ser pocs i benvinguts o bueno, una mica això no, que dius, no? Si sou molts, si no hi ha bona relació entre tots, us complica. Bueno, però tot és interessant, és qüestió de crear un bon ambient, no? Mira, la vida de músic és molt complicada. Un músic que va a tocar i vol fer una factura, el 38% s'ho porta a la Seguretat Social. Tu imagina't que cobres 100 euros i n'has de pagar 38 de Seguretat Social. Llavors, clar, tot és molt complicat, tot s'ha burocratitzat, estem adormits, no? Estem tots completament estabornits per les notícies, el diari, els polítics, els mòbils, els ordenadors, l'aigua embotellada, què vols que et digui? Tot vas tu avorrint la gent i, com deia aquella dona, el confort aïlla, no? Jo veus tot de robots, no? I jo que tracto amb nens igual, no? Nens amb mòbil, nens amb ordinador. A la Vanguardia del dissabte sortia un senyor que explicava el que era el mòbil i l'ordinador pels nens. Escolta, ja que treus el tema dels nens, sí. Anem a la part d'educació, que també és una part que t'hi dediques, perquè tu ets professor de... Fa molts anys que sóc profe, sí. Professor a l'Escola Municipal de Música d'Olesa de Montserrat. D'Olesa de Montserrat, sí. Què fas allà? Fas instrument o fas faig també llenguatge musical? Faig solfeig, faig adults, porto la banda amb uns altres companys, porto la Big Band, la Jazz Band, i és una escola que estic content. I que ha tingut projecció i han sortit coses maques d'allà. Com veus l'interès dels nanos, dels joves per la doncs música? Doncs mira, quants exàmens fa el teu fill a la setmana? Molts. Pues, si estem en mans de cretins, què vols? Com vols que facin un extraescolar contents? Però a banda d'això, tu com els veus? Hi ha ganes d'aprendre música? Els nens van allà perquè és una qüestió social. Els nens tenen la intuïció, allò que t'he dit abans, i són genials. Els nens els fem malbé després, però si un nen té exàmens, està matxacat per les marques, les bambes, el mòbil, l'ordinador, vull dir... Mira, l'any 70 i 80 hi havia l'heroïna aquí, no? Va entrar. No sé què va passar, que va entrar l'heroïna. Ara ha entrat el mòbil. Això crea addictes. O l'ordinador. Que cadascú prengui nota. Vull dir, anem fent. Escolta'm, deies que ets també... Entre les coses que ensenyes és solfeig. Sí. Ara ens presentaràs el llibre aquest que... Sí, aquest llibre és un llibre que vaig fer perquè la gent no sabia solfejar. I és un llibre que es ven bé. S'ha vengut bé per internet, perquè aprens a solfejar mentre... Espera, el posarem aquí, que així se'ns vegi bé. Diríem, és un llibre que aprens... Primer ens has de comentar el títol. El solfeo no es feo és el millor del títol, que ve de la intuïció, va sortir així, pum. Clar, només que el solfeig ha estat denostat i avorrit per tothom. Qui s'ho ha passat bé solfejant? Ningú. Llavors aquest el que té és que té un CD. I tu el primer dia que llegeixes, ja treballes la memòria visual, la memòria auditiva, la memòria muscular i la memòria mnemotècnica, perquè els valors de les notes tenen noms. Llavors, bueno... Què vol dir? Se n'ha vengut molts, que per ser un llibre de música... Això de que les notes tenen noms, aviam com... Què vol dir? És una negra, es diu gol, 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 i dos corxers es diuen moto. Gol, moto, gol, moto. Llavors, tant si tens 100 anys com 6, te'n recordes d'això. Això ho transformes, ho escoltes i mires en lliçons curtes i aprens a solfejar. M'està mal de dir-ho, però bueno, el mètode ha tingut èxit. Sí, has parlat amb gent que l'ha fet, gent de 100 anys. Sí, home, gent que l'ha fet i que me'n demana més i que volen la segona part. Ah, hi ha segona part també. No, no, hi ha segona part que encara no l'he fet. Vull dir, de moment jo ja els ensenyo a solfejar una mica, després ja veurem si la farem. De moment amb això ja estic content. Escolta'm, també has fet audicions per escoles d'educació especial. Sí. En aquest cas, com responen? Doncs mira, els nanos d'educació especial és fantàstic perquè jo que sóc una mica burro, els hi proposo tocar la trompeta,
que és una cosa difícil, però és tan fàcil com fer un pet. Llavors, quan un nano d'aquests li veus els ulls que fa quan ha fet sonar la trompeta, ja estàs, diríem, ja estàs satisfet, és la recompensa final. Un nano amb paràlisi cerebral o un nano amb un down, o, bueno, que vull dir, és igual, no? O sigui, si ho intentes i ho aconsegueixes, doncs ja està. I a partir d'aquí, bueno, hi ha nanos amb mancances i amb downs, etc., que arriben a tocar i arriben a fer una carrera i arriben a avançar, no? O sigui, tot és una qüestió de persistència, això. Es pot viure de la música? Es pot, jo he viscut de la música tota la vida, però es pot, diríem, viure en aquest moment actual amb molta dificultat. La burocràcia ens mata, no a tu ni a mi, sinó als músics sobretot. No? I què fas tu per complementar el... Pues jo toco amb un trio i fem actuacions amb, per exemple, sovint toco a Sant Cugat, al Merc Antic i al Siglo, que és una sala que vam arrencar fa 7 o 8 anys. Toco en bars, toco en algun festival petit, toco en algun, diríem, acte que fem a l'escola amb les formacions, no? Fem una miqueta de servei al poble de la Vila d'Olesa, pues, també subratllant coses, actes, germanors, inauguracions, bueno, i toco a vegades també amb altres companys que fan una miqueta de jazz, també. I el projecte de futur que tinguis, tens alguna cosa en ment? Sí, el projecte de futur més immediat és estar content. Professionalment, per això? No, com a home, tot va junt. Jo vaig tenir un ictus fa un any i estava mort, i ara estic viu. I he après que el paradís està aquí, o sigui, aquí és on s'ha de disfrutar. Res, projectes, mira, continuar l'escola, potser fer alguna coseta de celebrar els 20 anys del Vandàlics i fer un disc, ja veurem si ho fem, perquè és una cosa complicada, i anar vivint el dia a dia. És el gran projecte. El gran projecte. Sí, anar evolucionant. Sí, anar fent, que ja és molt. Escolta'm, Néstor, mira, ja que estàs aquí també et farem una pregunta, perquè ens han fet un regal en aquest programa. Ah, sí? El Joan Ciurana, el Matraca, no sé si el coneixes. Em sona. Que el vam tenir aquí fa un temps, ens ha obsequiat amb aquest quadre que veiem aquí. Ah, molt bé. Què t'inspira? Què hi veus aquí? Mira, he vist aquest quadre i m'han recordat d'un altre pintor de Terrassa que es va morir, que era el Mitus. I me l'ha recordat amb ell. Passa que el Mitus ho feia amb pintura sintètica. Què m'inspira? El telèfon no hi és. El telèfon forma part del quadre. Forma del quadre. Home, dona que pensar aquest quadre. Mentre tu penses, si vols, sentim el Joan Ciurana, que ens explica què hi ha volgut posar aquí. Perfecte. Bueno, t'ho rumiat, per això? Home, és un senyor que està... està buscant el paradís. És un senyor que està buscant el paradís, no? El que ha fet aquest quadre és un senyor que busca el paradís. Sí, no sé si l'ha trobat. No l'ha trobat, dius? No ho sé. I les dues dones, que hi veus alguna... Doncs una està al subconscient i l'altra està en primer plano. O sigui, que una és el món real i l'altre és real, suposo. Aviam, ara em sembla que sí que intentem sentir el Joan, que ens ho explicarà. Vale. La persona que ha estat introduït dins de la figura piramidal, llavors és el propi jo, no? Llavors, si tu vas a dir alguna cosa a algú, serà una dona. Aleshores, la noia està amb un banyador a ratlles, com és representat així típicament com una cançó. Però vol dir que el cel et traspassa quan un home t'atura i et diu ei, no? I això vull dir. No sé, són dues figures diferents, però al final només és una. Bueno, acabem d'acabar gairebé. Com ho veus? Sí?
Sí, em sembla molt bé el que dius. Et sembla raonable el que he explicat? Doncs mira, és un obsequi que ens ha fet el Joan Ciurana al Matraca, que per cert aquí des d'aquí li agraïm que ens l'hagi pintat i que ens l'hagi obsequiat. Néstor, hem de marxar. Molt bé. Gràcies per estar aquí. Gràcies a tu. I que tinguis sort, anirem seguint i que segueixis disfrutant de la vida tant com... El paradís, que és aquí. El paradís, exacte. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent aquí a Terrassa, a Canal Terrassa, al Quarto de Reixa. Que tingueu bona setmana. Adéu-siau. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.